amics i amigues, des de l'acústic ens unim a la iniciativa de la Fundació Catalana de l'Esplai Vota per la Infància. Fes-te una fotografia saltant, com hem fet l'equip d'aquest programa, i ens l'envies al nostre correu electrònic o bé al Twitter amb aquestes dues etiquetes: Vota per la Infància o amb la nostra, Soc Acústic. Ai, ai, ai. Penseu que cada salt és un euro que les entitats col·laboradores destinaran a la lluita per la igualtat d'oportunitats entre els infants més desfavorits. T'estimo molt, jo t'estimo molt, si estàs amb... Entre totes les persones que us feu la fotografia saltant i ens etiqueteu, sortejarem entrades dobles pel nostre concert Premis Acústic de Girona. T'hi esperem! A votar Saltimbanquis! Saltimbanquis!